El curiós... Sí, total. El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells. Lluc Castells no va poder recollir el premi i en el seu lloc ho va fer Julio Manrique, el director de l'espectacle que li ha merescut el guardó. Moltes gràcies de part seva. L'espai, els espais en això del teatre són molt importants, molt importants. I en aquest cas l'espai ens va donar, en fi, una pista per seguir la trajectòria del Christopher, el protagonista de la nostra història, i per fer-lo viatjar, intentar que la gent viatgés amb ell i es deixés arrossegar per la seva fabulosa peripècia. A l'obra El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells ha fet una proposta minimalista i dinàmica, una de les obres d'èxit d'aquesta temporada de teatre i que es tornarà a representar els mesos de maig i juny al Teatre Lliure de Barcelona.